Clar. Normalment, els grans diuen l'arròs nou no es pot menjar fins al... o no es pot consumir fins al febrer. Això és com l'oli nou. Mm. No? Igual. Dius, acabat de fer, jo el vull provar. Sí, i nosaltres, és millor, és, té més aroma, té més sabor, no necessita tant de... Té, no, no, és dir, si fiques el mateix caldo que un arròs de l'any passat, se te passarà. Bueno, se te passarà, vull dir, se te farà, segons com, necessita menys caldo. I un restaurant japonès de Barcelona, no japonès, no, del carrer Numancia, no sé com se diu, diu, tens arròs d'estiu, això fa un parell d'anys, diu, tens arròs d'enguany? Dic, sí. Diu, però és que quiero l'aroma. Diu, com aroma? Pues si els aromàtics són de l'Àsia. Diu, no, no. Diu, l'arròs d'aquí, acabat de fer, també té aroma. I és veritat. Però clar, això ells que afinen més, no? Per això, jo sempre al punt, i al punt de referències, jo sempre soc del parer de que has de dependre dels que en saben. I els japonesos, els xinesos, agradi o no agradi, realment amb arròs són els mestres, eh? Ets una de la paella, però amb arròs és un ells. Bé, continuem. Bueno.